Els Jocs Olímpics d'Estiu de 1992 es van celebrar a la ciutat de Barcelona entre els dies 25 de juliol i 9 d'agost de 1992. Van participar 9.356 atletes de 169 comitès nacionals que competien en 32 esports i 286 especialitats, 6.652 homes i 2.704 dones. La cerimònia inaugural va tenir lloc al remodelat Estadi Olímpic de Montjuïc, que va ser renovat completament per tal d'acollir els Jocs Olímpics de Barcelona 92. Només se'n va conservar la façana. Els Jocs Olímpics van suposar una transformació profunda de la ciutat de Barcelona i de la societat catalana. Algunes transformacions van ser la millora del transport públic i la creació de les rondes. Aquests canvis van ser possibles gràcies als Jocs Olímpics del 1992. La mascota de les Olimpiades és un gos anomenat Kobe, que prové del comitè organitzador de les Olimpiades de Barcelona. Aquest gos és un gos d'atura català. El 1987, Freddie Mercury i Montserrat Caballé van gravar la cançó Barcelona, que va servir de promoció per als Jocs Olímpics. El 1992, Andrew Weber i Don Black van compondre la cançó Amics per sempre. Friends for life, not just a summer or a spring, amigos para siempre.